Benvingudes a aquestes primeres jornades de reflexió sobre el paper de l'arquitectura com a eina de transformació social. Jo soc l'Àngel Estevez, coordinador de projectes de Sostre Cívic, i ara us faig una mica de falca publicitària. Pels que no ho coneixeu, Sostre Cívic és una cooperativa de prop de 700 sòcies que volem promoure o estem promovent ja un model alternatiu d'accés a l'habitatge basat en el règim de cessió d'ús. Resumidament, el model de cessió d'ús es basa en una propietat col·lectiva dels immobles, però alhora amb un contracte de cessió que es fa de cada una de les sòcies a cadascun dels habitatges. Amb això blindem aquest caràcter de propietat col·lectiva i alhora aconseguim que les sòcies puguin tenir un habitatge de manera justa i assequible, permanent amb el temps, i puguin desenvolupar un projecte de vida al llarg del temps. Sempre diem que està entre la compra i el lloguer. Llavors, nosaltres treballem per dur a terme aquests projectes sempre amb els valors de l'economia social, solidaritat, equitat, democràcia, autoorganització, i ho fem des d'una entitat com és la cooperativa, sense ànim de lucre, i amb aquesta voluntat transformadora i d'aportar un model antiespeculatiu o no especulatiu d'accés a l'habitatge. Llavors, des que jo vaig entrar a la cooperativa, jo vaig entrar com a soci voluntari ja fa un temps, sempre he concebut la cooperativa com una eina de transformació social, en tant que hi ha aquesta propietat col·lectiva, però en tant també que hi ha una gestió col·lectiva i participativa en els projectes, i això té una translació també a l'arquitectura. Llavors, per això em semblava molt interessant, i des de la cooperativa creiem que havia de ser molt interessant fer aquesta reflexió de quin és el paper de l'arquitectura en la transformació social, i també amb implementar aquests models de convivència diferents que nosaltres estem trobant des de la praxis, des de la pràctica ja en els nostres projectes d'habitatge cooperatiu. Llavors, per això hem organitzat aquestes jornades, i també veient per mi l'èxit de convocatòria, perquè en un principi estàvem parlant de fer una sala de 20-30 persones i ara veiem que hi ha molta gent. Jo crec que també sembla molt pertinent fer aquesta reflexió en aquell moment on, en aquest context, després de la crisi immobiliària i financera, sembla que s'ha tornat a posar en el centre les persones, en el món de l'arquitectura, que es va veure molt interpel·lada per aquest context, posar un altre cop en el centre, com deia, a les persones i no pas al mercat, com havia passat fins llavors. Llavors, què us volia dir també? Sense voler fer anàlisis, perquè és el que faran els ponents, jo crec que també aquest debat que ara ha estat sempre a l'arquitectura, però que en aquell moment anterior d'arquitectura icònica, d'exploració formal, etc., ara hem tornat a posar en el centre una altra manera d'entendre l'arquitectura, o sembla que en el discurs i en el debat arquitectònic torna a estar en el centre aquesta altra manera d'entendre l'arquitectura, per un costat amb models participatius i de codisseny, com nosaltres estem trobant en els nostres projectes. Jo tenia apuntat aquí entre la recuperació, entre l'atenció individu-col·lectiu, això queda molt bé, ja en parlarem, i també en el nostre context d'emergència habitacional, també amb la defensa del dret de l'habitatge. I per l'altre costat també sembla que torna a estar en el debat una racionalitat econòmica i una honestedat constructiva i també una honestedat en quant a l'arquitectura com a element metabòlic, en termes mediambientals, de fluxos d'energia, etc. I són per mi aquests dos eixos els que estan ara mateix conformant aquest debat, sense oblidar també, per exemple, la qüestió de gènere, que està molt present. Llavors, aquí també m'havia apuntat una dada, no per dramatitzar, però per contextualitzar una mica. L'IDESCAT diu que el 2016 hi havia un 22,5 de persones de població en risc de pobresa o d'exclusió social amb necessitat d'habitatge. Aquest és el context on ens trobem ara i en el que estem treballant, i que per això em semblava important fer aquestes
aquestes jornades i aquesta reflexió, i que esperem que siguin les primeres jornades, i que l'any que ve tornem a fer unes altres i continuem amb aquest debat. A nosaltres ens interessa molt el que pugui sorgir d'aquest debat, les reflexions que vam aportar, i de fet havíem fet ja una sèrie de preguntes, no? que formulàvem en la presentació, no? Pot ser l'arquitectura una eina de transformació social? Primera pregunta, que igual després podrien respondre les ponents. Quin és el paper de l'arquitectura en l'actual context d'emergència social i de lluites col·lectives? No? Com queda el rol de l'arquitecte, o quin és el rol que ha de jugar l'arquitecte? Ha de ser director, acompanyant, impulsor, com ens trobem de vegades en els nostres projectes, on tot això està molt imbrincat. Això serà aquest som, no? Sembla que quan diguis alguna malament sonarà... Quin és el paper... Bueno, continuem les preguntes que ens havien ja... Són algunes preguntes que no tenen per què centrar el debat, però que ens semblaven interessants, i altres que ens sortiran, no? Quin és el paper de l'arquitectura en la construcció i generació de xarxa social i comunitària, i en els rols de gènere també. I per últim era quins són els nous paradigmes que s'estan generant al voltant d'aquesta arquitectura transformadora, no? I jo alguns exemples aquí, em sembla que aquí sobre la taula els ponents ens posaran alguns exemples d'aquests nous paradigmes, no? Llavors, per això, per contextualitzar aquest debat, havíem convidat aquestes tres ponents. Primer parlarà en Joan Vitòria, del Globus Vermell, que ens farà un recorregut, jo ja he apuntat aquí, històric de l'arquitectura residencial i el moviment obrer, per dir una cosa, seguint els postulats racionalistes i el tema modern, jo entenc, no? Després la Cristina de la Col ens portarà fins al present i ens ensenyarà el projecte, crec, de la Borda, bueno, no ho sé, i un xic de la Balma també, no? Parlant d'una experiència d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús a Barcelona. Jo pensava que era la Borda per no ser endogàmics, però bueno, ja... No, està bé, farem més falca. I per últim la Maria i el Quim, perdona, que has vingut d'última hora, no t'he apuntat. Des d'una perspectiva més de trinxera, no? Ens parlaran d'un projecte molt interessant al barri de Sant Mus, a Rubí, que es diu Ressò, on hi ha una situació molt complexa, no? De pobresa, desnonaments, pobresa energètica, i bueno, estan treballant en un projecte de molt calat. I bueno, això és el que la presentació que pensava fer. Faran unes ponències de 20 minuts, em sembla, sí, més o menys, i després obrirem torn de preguntes. Jo crec que entre els dos espais tindrem bastanta informació i podem reflexionar al respecte. Llavors, si us sembla bé, presento el Joan i ja comences. És arquitecte, professor de projectes de l'ESARC, de la Universitat de la UIC, Universitat Internacional de Catalunya, coorganitzador dels foros SARC i coordinador del Departament de Cultura i Publicacions. Va ser comissari de l'exposició Matèria Sensible, Joves Arquitectes Catalans, el 2010, i és cofundador del Globus Vermell, que és un col·lectiu d'arquitectes creat el 2009, que té l'objectiu principal d'apoderar les persones en la creació d'entorns construïts més sants i sostenibles a través de 3 canals, dieu, no? Cultural, social i projectual. I passo la paraula. Sí, com ens posem? Aquí? I així puc passar. Sí. Hi ha molt silenci. Hola a tothom i gràcies per venir. Bueno, em toca la part més històrica, per tant potser, no sé si menys interessant, però en qualsevol cas menys d'actualitat. I tinc la sensació que sempre que començo a fer xerrades, visites guiades i tal, sempre començo amb aquest plànol, si algú m'ha vist pensar el mateix. Per tant, em vaig 150 anys enrere o 170 anys enrere, quan Barcelona era una ciutat emmurallada, fins a mitjans del segle XIX. Va ser una de les últimes ciutats, de fet, a Europa a enderrocar les seves muralles, ja en plena revolució industrial,
quan tant a dintre les muralles com a fora les muralles, als municipis de l'entorn, començava a haver-hi indústries. No? Això, als anys 50, al segle XIX, Barcelona es planteja finalment enderrocar les seves muralles i projectar un eixample que permeti el creixement de la ciutat. Era una ciutat absolutament densa, no només de població, sinó d'indústria, i aquesta densitat de població, aquesta densitat d'indústria al seu interior feien que fos una ciutat molt insalubre, on qualsevol malaltia es propagava amb rapidesa i causava centenars i milers de morts regularment. Per tant, aquesta ampliació era necessària i Cerdà projecta l'Eixample que tots coneixem avui en dia, més o menys, l'Eixample que coneixem avui en dia no és aquest, però aquest és el seu projecte i de quin és l'Eixample que coneixem. Un Eixample que el que fa és això, permetre aquest creixement de la ciutat i unir el que era la ciutat de Barcelona amb tots els municipis, en aquell moment independents, que hi havia a la mateixa plana de la ciutat. Per tant, Poblenou, Clot, que pertanyien al municipi de Sant Martí de Provençals, Sant Andreu, Horta, Gràcia, Sarrià, Sants, tots aquests municipis fent aquest arc queden units d'alguna manera, almenys en el projecte, a la ciutat de Barcelona. Aquest eixample comença a créixer sobre la seva part central, la part que queda entre el que avui seria Ciutat Vella i Gràcia, comença a desenvolupar-se per allà. Els primers que s'instal·len són precisament els burgesos, els amos d'aquestes fàbriques que hi havia tant a l'interior de la ciutat com en els municipis de l'entorn, perquè són els primers que es poden permetre pagar-se cases en aquest nou eixample. I per tant la part central de l'eixample es converteix en la part residencial, en canvi, la part del Poblenou, que ja està una mica desenvolupada, ja tenia fàbriques, igual que Sants també tenia algunes fàbriques, es converteix en una mena de macropolígon industrial, i per tant hi ha una divisió molt clara que ve marcada. Em sento una mica encarcarat aquí perquè no puc senyalar la pantalla, no puc... Puc agafar això així? Què et passa? No. Ah, vale. És que em sentia com... Deixo això aquí. Bueno, el que anava a dir, no? L'Eixample central es converteix en una ciutat residencial, bàsicament, i tota la part del Poblenou es converteix en un polígon industrial gegant, i aquesta divisió es produeix per diverses raons, és a dir, moltes indústries s'instal·len aquí per raons de proximitat a l'aigua, per raons de proximitat a la via del tren que passava per la costa, perquè el preu del sol era molt baix. Això és un tema, però el fet que es marqui aquesta divisió tan clara entre l'Eixample pròpiament residencial, el que és la ciutat, el que tot qualsevol ciutat, habitatge, comerç, oficines, zones verdes, equipaments, és aquesta zona i això acaba sent bàsicament indústria. Aquesta visió, com deia, ve marcada sobretot per l'existència de les vies del tren, que a part de la línia del tren que seguia a la costa, hi havia ja, prèviament, mira, passa enrere, aquesta línia de tren que veieu aquí, que s'anava cap al nord, direcció França, o fent després tota una volta direcció cap a Saragossa, i aquesta línia de tren és el que marca una divisòria claríssima, una frontera claríssima entre la zona industrial i la zona residencial. La ciutat creix, tenint en compte aquests termes, llavors si passes, i ara faig un salt molt gran, arribem, això és un plànol d'enllaços ferroviaris, està molt pixelat, sé que no es veu gaire bé, però en qualsevol cas permet entendre molt bé tota aquesta ciutat que s'ha consolidat, unint Ciutat Vella, l'Eixample central, Gràcia, que també ha crescut, Sarrià, tota la zona de Sants, el Clot, que també s'ha desenvolupat, Sant Andreu, que queda una mica penjat encara, però ja pertany al municipi de Barcelona, i el Poblenou aquí, que bàsicament són fàbriques, i la part central, ja coneixeu, la part més residencial. Estem, podríem dir, això als anys 30, principis dels anys 30. Si ens situem als anys 20, els anys 20 són uns anys com de molta convulsió, aquí i arreu, política, econòmica, artística, arquitectònica, amb la revolució industrial han nascut moltes cooperatives obreres, al Poblenou hi havia moltes cooperatives obreres, també a altres barris de la ciutat, que el que feien era proporcionar tot allò que no trobaven segurament fora de les cooperatives, és a dir, formació, lleure, productes barats, per tant moltes cooperatives tenien biblioteques, tenien escoles,
lleure, doncs tenien corals, tenien centres excursionistes, tenien grups de teatre i després tenien economats on podien comprar productes més barats. Després tornaré a parlar de les cooperatives obreres. Políticament també els anys 20 són uns anys de convulsió i a les ciutats són uns anys de creixement ràpid perquè s'està construint el metro, les primeres línies de metro, s'està preparant l'exposició universal aquí, per tant la ciutat rep molta immigració que ve d'arreu d'Espanya, de l'interior de Catalunya també, i aquesta gent se l'ha d'allotjar en algun lloc, per tant hi ha molts barris que creixen de manera ràpida i a més projecten a finals dels anys 20 a Barcelona 4 barris de cases barates. A Espanya, igual que arreu d'Europa, a principis del segle XX es promouen unes lleis de cases barates, precisament. La primera a Espanya és el 1911, la segona el 1921, i a Barcelona els primers conjunts es fan tots alhora, l'any 29, just per allotjar a part d'aquesta població que està arribant a la ciutat per treballar en la construcció del metro, una exposició universal i el creixement dels barris que s'estava donant. Aquests 4 conjunts que es construeixen a la ciutat, una a la zona franca, una al costat d'Horta, que és el de Campeguera, just a sota, i 2 a la zona de Sant Andreu, que són Baró de Viver, que el veieu aquí, i Bon Pastor, que és aquest d'aquí, es construeixen a les perifèries de la ciutat. Tot allò que no interessa es porta fora. Evidentment, els barris obrers no interessen del poder, es porten fora. Igual que es porta fora l'any 29, com a exemple, els encants. Els encants estaven a l'entorn de la zona del Mercat de Sant Antoni i en aquell moment, amb l'exposició universal, com que és una cosa que se suposa que rebrà o que atraurà visitants estrangers, els primers turistes de la ciutat, els encants es consideren una cosa lletja, bruta, perillosa, i es porta fora, i on es porta? A les Glòries, que com deia abans era una mica una perifèria, era el límit entre la ciutat real i la zona industrial que estava més enllà. I allà s'han quedat els encants. Per tant, les cases barates és un dels primers projectes, podríem dir, així, no podem dir cooperatius, però sí col·lectius, d'habitatge col·lectiu, però amb casetes com adosades, un al costat de l'altre. Els 4 barris que es fan a Barcelona són molt semblants i d'una certa inspiració en el que són les cases populars. Ja veieu, una planta, en alguns casos aquests barris tenien 2 plantes, a Barcelona, que jo sàpiga no, però en altres llocs sí, teula, coberta inclinada, i molt pocs serveis. Sí que tenien una escola, per exemple, la que veieu aquí, això és el Bon Pastor, i poca cosa més. Tot això us estic explicant una mica per situar el context, igual que aquest projecte, que no té res a veure, però parlar que també els anys 20 són uns anys de convulsió arquitectònica i artística, hi ha totes les avantguardes artístiques que han començat a principis del segle XX, i les avantguardes arquitectòniques. Aquest és un projecte fet a Rússia, el Narconfin, potser el coneixeu com un precedent claríssim del que parlaré a continuació, o un precedent també claríssim de la unitat d'habitació, de la que no parlaré, però que segur que coneixeu. El Narconfin és un bloc d'habitatge social, en principi, que va més enllà de l'habitatge. És un bloc que el que planteja és una vida comunitària en si mateix, on hi ha habitatge, però on hi ha un gimnàs, on hi ha una escola, on hi ha uns jardins, on hi ha uns menjadors comunitaris, on es cuina per tothom que viu allà. Aquesta era la idea. Això és la maqueta. Això és una imatge de l'època, de la façana mateixa que veieu a la maqueta, i a la següent foto veieu una imatge actual, més o menys actual. Un edifici absolutament degradat, que a més mai va arribar a tenir l'ús aquest que us explicava pel qual havia estat dissenyat, perquè de seguida l'aparell més jeràrquic, diguem, o més jeràrquic, tot era jeràrquic, l'aparell de dalt, diguem-ne, comunista, l'aparatus comunista, no sé com dir-ho, els dirigents se'l van apropiar, van canviar part del que era el projecte original, van anar a viure ells allà i no el poble com estava previst. Després, ja tenim tota una història i ara veieu com està, i ara hi ha projectes de rehabilitació, però ja en clau molt més especulativa, veient l'interès que torna a tenir l'arquitectura de les avantguardes, doncs ja hi ha inversors que intenten, no sé, he vist un projecte per internet que han comprat o volen comprar i rehabilitar i fer-hi pisos de luxe i no sé, una cosa així. Vull dir, la perversió de la història.
Llavors, tot això que us he explicat fins ara només és per donar-vos com bastants inputs, m'estic enrollant molt, no? Per donar-vos bastants inputs del que parlaré ara, que era potser el tema principal, no? Pel que em veu dir que vingués a parlar, que era la Casa Bloc, que és un precedent clar d'habitatge social en aquest país. La Casa Bloc, això és un plànol de Sant Andreu als anys 30, aquí veieu el Baró de Viver, un dels 4 barris de cases barates dels que us parlava, aquí veieu el Bon Pastor, un altre dels barris de cases barates, el Riu Besòs, el Rec Comtal, aquí hi hauria la plaça Orfila, això és el passeig Torres i Bages, perquè us aneu situant, sí? Esteu situats, us coneixeu la zona, i això és la Casa Bloc, aquesta S d'aquí. Això són unes casernes militars que es construeixen a finals dels anys 20, i el passeig Torres i Bages, de fet, s'obre, ja veieu que té un traçat com molt rectilini, ample, molt diferent del que seria el casc antic de Sant Andreu, que estaria aquí. També es construeix a finals dels anys 20, precisament per unir les casernes militars amb el centre de Sant Andreu. Just després que s'hagi obert aquest carrer i aquestes casernes militars, amb l'inici de la Segona República i amb l'interès del govern d'aquell moment per respondre precisament a les necessitats socials de la població més desafavorida, i com deia abans, a Sant Andreu, entre altres barris, també hi havia molta indústria. Aquí es veu la Maquinista, per exemple, això era Colorantes, aquí hi havia la fàbrica Coats, aquí al costat del Casa Bloc hi havia una fàbrica d'automòbils. Sant Andreu concentrava molta població obrera que treballava en aquestes fàbriques i que malvivia com podia, és a dir, potser alguns estaven allotjats en aquests polígons, altres en altres llocs, i molts d'ells vivien en barraques a prop del Rec Comtal perquè és el lloc que els podia subministrar aigua per les funcions més bàsiques, neteja, cuinar, el que sigui. Per donar resposta a totes aquestes famílies obreres que no tenien un habitatge digne, el govern de la República es planteja fer un pla d'habitatge social per tot Catalunya, del qual el primer projecte serà la Casa Bloc. I l'únic, finalment serà l'únic que es farà, perquè la llei de la República és curta, convulsa i amb un final bastant trist, i per tant només va arribar a fer aquest projecte. Aquest projecte s'encarrega a 3 arquitectes, que els que sigueu arquitectes o propers al ram de l'arquitectura doncs us sonaran, el Josep Lluís Sert, el Joan Baptista Subirana i el Josep Torres Clavé. Són 3 arquitectes que pertanyen al GATPAC. El GATPAC era un grup d'arquitectes molt joves, la majoria d'ells, que intentaven promoure l'arquitectura moderna en aquest país. Eren com els pioners de l'arquitectura moderna en aquest país. Malgrat la seva joventut, se'ls encarrega aquest projecte i fan un projecte que, igual que Arnard Confin, per això l'explicava, va més enllà del que és pròpiament un projecte d'habitatge. I el que intenten és crear, podríem dir, un barri en si mateix on hi haurà habitatges en totes les plantes superiors, són 3 fileres de dúplex superposades, amb un total de 200 habitatges dúplex, i en planta baixa, després us explico la planta baixa, en planta baixa és on hi ha tots els serveis, comerços, equipaments, jardins, que fan que això no sigui només un projecte d'habitatge, sinó alguna cosa més. Molt ràpidament, l'organització en planta, de totes les plantes, es fa a través de... La forma és aquesta S, té 4 nuclis d'ascensors i escales a les cantonades, que són aquests que veieu en groc, i unes passeres cada 2 plantes, perquè són dúplex, que uneixen els nuclis d'escales i ascensors amb els habitatges. Són aquestes passeres rosa o vermelloses que veieu aquí. Tots els dúplex, tant en planta inferior com a superior, donen a les 2 bandes, per tant són habitatges absolutament ben ventilats, ben il·luminats. Això és un bloc bastant estret, per tant la llum natural arriba a l'interior dels habitatges sense problema. Són habitatges, per tant, que no cal il·luminar amb llum artificial fins que no es fa realment fosc, en cap de les seves peces. Precisament també el fet de fer un bloc bastant estret permet que no hi hagi d'haver, com es diu això, celoberts, i per tant, quan dic totes les seves peces donen a l'exterior, vull dir no només les habitacions i el menjador, sinó també la cuina i el bany, per exemple. Tot dona a una façana o a l'altra. Per tant, obrint els 2 costats ventiles, tot s'il·lumina bé. És un bloc d'habitatges que totes les seves façanes també tenen aïllament tèrmic. Estem parlant de principis dels anys 30, l'aïllament tèrmic és de suro, en aquest cas, quan la primera normativa a Espanya que obliga a fer aïllament tèrmic als edificis és finals dels anys 70. O sigui, com 30 anys o 30 no sé quants anys abans, amb uns... 40. Perdona, què he dit? 30? No, doncs 40 anys abans
amb uns edificis que són habitatge social per les famílies més desafavorides, amb menys recursos de la ciutat, es fan habitatges, doncs això, amb llum natural, perfectament ventilats, ben orientats, amb aïllament tèrmic. I a més, com us deia, no només són habitatges, sinó que la planta baixa, el que veieu rosa, és una mica l'empremta del que seria l'edifici que hi ha a sobre, que és un edifici que està aguantat sobre pilotis i, per tant, en alguns casos, aquesta planta baixa és oberta i permet la connexió dels jardins amb el carrer, o dels jardins amb els jardins, passant per aquí sota, però part d'aquestes plantes baixes estan ocupades per cafès, per cooperatives, o sigui, economats pertanyents de cooperatives, per botigues, per equipaments públics. Hi havia una biblioteca, hi havia una llar d'infants, què més hi havia? Hi havia uns banys públics, hi havia una caseta per un porter que s'ocupava una mica del manteniment general de tots aquests edificis. Per tant, és un edifici, això, que com més enllà del que és el projecte d'habitatge, intenta crear com una vida comunitària en si mateixa que serveixi a la pròpia comunitat de la Casa Bloc, però al barri de l'entorn també, perquè és obert, perquè tota la planta baixa és oberta, perquè no són uns equipaments i unes botigues i uns cafès específics i tancats en els habitants de la Casa Bloc, sinó són oberts a tothom. I alhora és un edifici, això és molt interessant, que malgrat la seva dimensió, perquè tot això fa uns 170 metres de llarg per uns 60 d'ample i podria acabar sent una barrera brutal al barri, és tot el contrari, precisament perquè aquests passos en planta baixa permet que sigui més que una barrera un punt de connexió, que des dels voltants, passant per aquests jardins, puguis anar d'una banda a l'altra d'una manera bastant més agradable, sense tenir cotxes al costat, com passaria si rodegessis l'edifici pels carrers que sí que li fan la volta. Pels que no hagueu vist mai la Casa Bloc... perdona. Detall, això és una mostra de la planta d'un habitatge, de dos habitatges, en planta baixa dels dúplex i planta superior dels dúplex. Veieu que són més o menys simètrics, amb la planta baixa que és bàsicament zona de dia i les plantes superiors habitacions. En planta baixa són simètrics, menjador amb una terrassa, i aquí això és la passera, l'entrada, cuina, bany, menjador i terrassa, l'altra banda és igual, l'altre pis és igual, i la planta superior és com una mena de simetria capicuada, que uns tenen dues habitacions al costat i l'altre només una i al revés. També hi ha casos, per tant tots els habitatges tindrien 3 habitacions, però no és ben bé així perquè hi ha casos on els habitatges són així. El mur divisori entre els dos habitatges canvia i deixa estar aquí i passa a estar aquí. Per tant també hi ha habitatges de 2 habitacions i habitatges de 4, mantenint aquesta simetria en planta baixa. Sí? Els que no hagueu vist mai la Casa Bloc, això és una foto de quan estava en construcció l'edifici, aquest és el passeig Torres i Bages, aquests són l'inici dels jardins, d'uns dels jardins, n'hi ha 2, tots 2 queden com mig circumdats per la pròpia Casa Bloc. Això és una foto parcial actual dels jardins i de 2 de les seves façanes, aquí podeu veure les passeres, la planta primera, tercera i cinquena, i això és una foto de finals del... Això és una foto de finals dels anys 40, principis dels 50, quan, durant el franquisme, aquest és el final trist, diguem, de la república, que amb una guerra i una dictadura, la dictadura, evidentment, totes aquestes idees que hi havia com més socials en la Casa Bloc, anava a dir, se li en refoten completament, per tant, boicotegen. Però no només boicotegen, sinó que el primer de tot és que els habitatges... Això no ho he dit, estic intentant anar molt ràpid. Que veig que em quedaré sense temps. La Casa Bloc es comença a construir en 33, el 36 comença la Guerra Civil i la Casa Bloc no s'havia acabat de construir. Malgrat la guerra, la construcció continua, els primers anys de la guerra, i arriba un moment que s'ha d'aturar, quan l'edifici està pràcticament acabat, però no del tot, s'atura i es queda allà com a l'espera de veure què passava amb la guerra. La guerra la guanyen els feixistes i, com us he dit al principi, aquí, això és el passeig Torres i Bages, aquí hi ha unes grans casernes militars. Els feixistes, evidentment, no els importaven les necessitats de la gent obrera, però en canvi havien d'allotjar a tota la gent que treballa en aquestes casernes militars. I tenen un edifici de més de 200 habitatges al costat, pràcticament acabat, nou de trinca, on, fantàstic, poder allotjar tota la gent que treballa en aquestes casernes militars. Per tant,
Els obrers segueixen vivint en barraques, aquí ven a viure sobretot gent vinculada al món militar, per tant, dic gent vinculada al món militar perquè no només són militars, hi ha cuiners, hi ha mecànics, hi ha mestres dels fills dels militars, no? És tot un món també, que ve a viure aquí, i a més construeixen aquí, tancant aquests jardins, un bloc, això uns anys més tard, al final dels anys 40, un bloc per una unitat de la policia muntada a cavall, aquí on viuen els policies amb les seves famílies, i a l'interior, en aquests jardins públics, suposadament, hi construeixen les cavallerisses pels cavalls d'aquesta unitat de la policia muntada a cavall. Per tant, aquests jardins deixen de ser un punt de connexió entre el barri, oberts, passen a ser tancats, privatitzats pel cos aquest de policia muntada a cavall, i en aquests jardins que hi ha aquí s'hi construeix una escola pels fills dels militars que vivien aquí, que també ocupa gran part dels jardins públics, també tanca part d'aquestes connexions que hi havia en planta baixa, per tant la Casa Bloc acaba sent tot allò, urbanísticament almenys, quan a ciutat, tot allò, al contrari de tot allò pel que havia estat prevista. Sí? Vale. Bueno. No, al final, feliç de la Casa Bloc és que amb la democràcia, a finals dels anys 80 es tanca la caserna militar, per tant molts militars ja marxen, alguns segueixen vivint allà, gent ja molt gran que ja es deu jubilar i segueix vivint allà i se'ls deixen allà, però els pisos que queden buits van entrar al parc d'habitatge social. Per tant, avui en dia la majoria de pisos de la Casa Bloc són habitatge social. No dic una altra cosa, és que el franquisme també tanca aquesta ala i en comptes de fer de mantenir-los com pisos, ho converteix en una residència per vídues de militars, això després de la guerra. I sempre, a més, ha estat una residència. Fins fa 3 o 4 anys que va tancar, finalment, i ara serveix per allotjar-hi refugiats, cosa que també és una part d'aquest final feliç, que almenys aquí, en 3 o 4 de les plantes d'aquesta ala d'aquí, que és la residència, ara mateix s'hi allotgen refugiats. Bueno, i ja, com molt ràpidament, perquè ja tanco, però una mica més enllà, abans parlava de les cooperatives obreres, llavors moltes de les cooperatives obreres existents des de finals del segle XIX, principis dels anys 20 i molt potents en els anys 20 i 30, fins a la Guerra Civil, després de la guerra, amb el franquisme, són tancades, desapareixen o tanquen elles mateixes, la majoria. N'hi ha algunes que continuen i una que segurament coneixereu tots és Pau i Justícia, que és on ara hi ha, la seva seu era on ara hi ha la Sala Beckett del Poble Nou. Aquesta continua fins als anys 80 i a més als anys 50 impulsa un bloc d'habitatges impulsat per la pròpia cooperativa, però clar, amb unes idees molt diferents que, per exemple, la Borda o els projectes que impulsa ara Sostre Cívic. És un projecte d'habitatge impulsat per la cooperativa, però que tots els seus associats pagaven, compraven i després se'l quedaven i ja està, i acaba sent un bloc d'habitatge de propietat individual, cada un dels habitatges. Això és una foto del Google, de l'Street View. Això és la Diagonal, segur que hi heu passat per aquí moltes vegades, això és Diagonal, això que veieu aquí verd és el Parc Central del Poble Nou, aquest del Jan Novem, per tant, si pugeu Diagonal des del fòrum, anant cap a Glòries, passat al parc, veureu aquest edifici, bastant gran, hi ha 300 habitatges, això és la part de darrere, una mica trista, amb una pista, una zona com per aparcar cotxes, no sé, no té molt interès, només l'ensenyo una mica perquè veieu que sí que hi ha cooperatives obreres intentant impulsar blocs d'habitatges, però clar, amb una mentalitat molt diferent de la que tindríeu avui en dia. Això sempre hi ha el fulletí d'aquella època on s'ensenyen alguns tipus d'habitatges que hi hauria d'aquest bloc, perquè això sí que ja té a veure amb les coses actuals. La quota inicial que pagaven, aquí no ho llegiu, però el pagament que pagaven després mensualment durant els primers 20 anys, després els següents 30 anys un pagament més reduït, és bastant curiós. Mira, això m'ho saltaré. Ja sé que el temps. Sí, acaba. Molt ràpid. Això és com un exemple contrari. Són uns blocs d'habitatges impulsats per una empresa, una fàbrica del Poble Nou, precisament, Can Culleres, que era una fàbrica de coberts molt important allà al Poble Nou, i que la pròpia fàbrica fa pisos pels obrers. Els he portat perquè són dels pocs casos existents que jo sàpiga a Barcelona i perquè a més tenen una certa dignitat o molta dignitat arquitectònica. Aquest és un edifici petit
i la mateixa, bueno, petit, vull dir que té 5 plantes, plus estreta, entre mitgeres i tal, però la mateixa empresa n'impulsa uns altres, això era, aquell era dels anys 40, i aquest, que el coneixeu molts de vosaltres, segurament, que és del Boïgues, també allà al Poblenou, l'impulsa la mateixa empresa, també per obrers, 10 anys després, als anys 50. Vale? Bueno, això és una altra foto, i acabo amb això. Això és un edifici de l'Estea Bonell, a Sant Gervasi, per un altre tipus de població, diguem-ne, vale? Però és un habitatge impulsat també per un grup de gent que s'associen en forma de cooperativa al final de la dictadura, estic parlant a principis dels anys 70, compren un solar i construeixen un bloc de pisos, això, en forma cooperativa, però que també acaba sent pisos, diguem, després de propietat de cada un d'ells. I també aquí no hi ha aquesta vocació de fer ciutat, de construir coses més enllà, excepte pel fet que el Brossa va estar vinculat en aquest edifici, en el projecte, d'alguna manera, Joan Brossa, va ser ell qui li va posar aquest nom de Frégoli, això és una història llarga que no la cuento, però hi havia previst fer-hi un teatre en planta baixa, que per un tema de normatives i no sé què, al final no va ser possible. No? I era l'única cosa així una mica singular, a part d'una intervenció del Brossa que s'havia fet en façana, que tampoc es va fer. Però bueno, són pisos dúplex, per altra banda també, això em lliga una mica amb la casa bloc, i ja està. I deixem aquí. Fantàstic. Gràcies per la introducció al context històric a tota leche que has fet. Ha sigut com anar cremant anys. Vinga, arribem. Doncs ara ja estem al present, no? Continua la Cristina, que és arquitecta i sòcia cofundadora de la COL. La COL Cooperativa és una cooperativa establerta al barri de Sants del 2009 que desenvolupen l'activitat seva bàsicament al voltant de l'obra nova i la rehabilitació, participació, polítiques d'habitatge, acompanyament i impuls de cooperatives d'habitatge, entre altres línies de treball, i diuen sempre, amb voluntat sempre d'entendre l'arquitectura com una eina de transformació social. O sigui, que més que vinguessin avui, no? Actualment la Cristina també està vinculada a l'equip tècnic de la Dinamo, la Fundació Dinamo, que també impulsa projectes d'habitatge cooperatiu, i ets usuària de la borda. Això no cal que ho digui. No, bueno, soci des de fa molt, però habitant des de fa molt poquet. En primer lloc, gràcies per convidar-nos a estar aquí. Bueno, una mica el que em van demanar va ser com introduir una mica el cas de la borda, que havia entès també que la Bagma, però potser serà més breu també perquè... I també una mica com des del punt de vista de gènere, espais col·lectius, gestió democràtica i empoderament. Bé, nosaltres moltes vegades comentem que entenem les cooperatives d'habitatge com una infraestructura per vides més sostenibles, per sostenibilitat de la vida, i des d'una perspectiva com molt àmplia, des de lo social, l'econòmic, l'ambiental, i bueno, una mica volia començar per una part potser més general, que pot ser aplicada a molts projectes, i des d'aquí potser acabar amb la borda i més breument la Balma. Mira una mica el temps per no passar-me també. Bé, com comentava també al principi l'Àngel, doncs bàsicament les cooperatives tenen aquest punt de realment lluitar pel dret a l'habitatge des d'un projecte d'autoorganització. Nosaltres, en el moment en què entenem l'habitatge, realment veiem com un element vertebrador per realment el desenvolupament de la vida, i des d'aquí de la vinculació realment a l'accés a la societat que pots tindre, realment a temes d'estabilitat, a temes de salut, i per tant que realment és un element que el pots analitzar i el pots com treballar des de moltes òptiques, no purament la formal. Llavors des d'aquí és on nosaltres entenem com, i aquesta imatge la tenia abans de la presentació, com realment l'habitatge en si, per tots els eixos que el travessen, com una oportunitat, tot el transformació social, que realment encaixava molt amb el que avui comentàvem. Llavors nosaltres el veiem en aquest sentit perquè l'entenem com un procés d'empoderament, és a dir, on les persones, és més que generar habitatge, a vegades diem que genera cooperativistes, no? En el sentit que són processos on es pren un rol actiu, una transformació de l'entorn i de la societat, amb els valors cooperatius que comentava també l'Àngel, i que té molt a veure també amb les xarxes existents, amb el territori. I per tant veiem aquesta relació intrínseca amb el territori, i més enllà també d'entendre's com un projecte que es pot veure en moltes ocasions també tancat per l'esforç que suposa en el moment inicial,
però té una voluntat de fer comunitat amb l'entorn i per tant on hi ha com unes dinàmiques de complementarietat i per exemple el cas de la Borda neix al barri de Sants, neix vinculat al moviment també al projecte de Can Batlló i a l'hora de repensar el projecte i els espais hi ha aquesta voluntat de formar part d'una comunitat més gran que és Can Batlló i per tant ens hem fet de dir, ostres, no ens fa falta una biblioteca, no ens fa falta uns tallers i potser tampoc un espai gran com tipus un auditori perquè formem part, no? Per tant és com entendre que hi ha graus de comunitat que travessen des de la unitat, la família, la planta, els grups d'afinitat, el projecte en si i també el seu entorn. I també entenent que són projectes com des de la seva propietat col·lectiva i des de la capacitat no especulativa resilients a les dinàmiques del mercat i per tant també en barris com Sants, barris populars i que estan patint aquests dies una altra onada amb els augments del lloguer, de fluctuacions i de canvis, aquells perfils més vulnerables i per tant com les cooperatives poden fer que la gent arrelada al territori s'hi quedi per tant en els seus també com suports familiars, d'amistat, etc. I tot això també ho veiem com realment l'activitat transformadora en totes aquestes característiques. I si ja fem com aquest canvi d'escala cap a l'àmbit més domèstic, a la Borda hi ha hagut també una voluntat sempre de tenir molt la perspectiva de gènere perquè realment l'habitatge com a tal tenia aquest punt domèstic i que la figura de la dona ha estat molt present des de la història i de tots els canvis que s'hi duien a terme. Per tant, com aquestes cooperatives i com l'anàlisi dels models de convivència en l'habitatge permeten visualitzar les esferes reproductives i productives, els rols de gènere, els patrons que s'estableixen, amb una mica l'objectiu de realment repensar-los, reformular-los, buscant l'equitat i buscant una distribució i un suport en tot moment. Per tant, una mica són aquests punts els que també ens agrada com destacar i són transversals tant a la Borda com també a la Balma i molts dels projectes que s'impulsen des del Sostre Cívic i molts dels que estan començant. I per tant no hi ha com aquesta voluntat de realment generar infraestructures per vides més sostenibles i que mereixin la vida, no com ser viscudes. Passant una mica del que és l'habitatge, el fet de l'habitar, de viure, com més des de la pràctica i l'acció, entenem també com que cada acció quotidiana és realment una eina de transformació en si i per tant comunica aquests vectors de canvi des de la pràctica. I llavors, a l'hora de plantejar-nos com els tallers de participació i l'entendre l'habitatge, és a dir, va molt més enllà que un sostre, que una protecció, sinó és com anar a donar-nos a totes aquelles activitats domèstiques que aquí hi ha com 4 que poden ser molt senzills, el vestir, el descansar-se, l'higiene, la criança, l'oci, la cura, la connexió, el menjar i com moltíssimes més que es poden desenvolupar a l'habitatge. Doncs aquests projectes el que volen és dir, a nivell de model de convivència de cada una d'aquestes comunitats, quins són aquells eixos que realment volem col·lectivitzar i com ens permeten realment optar per models energètics vinculats a energies renovables, podem també com repensar molt també des del consum, des dels subministres, i per tant són espais que permeten també com donar accés a altres fórmules de consum i de propietat a molts nivells i no només com del propi habitatge, que és el que estem repensant. Per tant, aquí, per exemple, en el cas de la Borda, hi ha, més enllà dels espais pròpiament d'espais comunitaris que podem parlar més enllà, hi ha tota aquesta unitat d'un model energètic i per tant també de descentralització de la producció, del consum, del que seria tota la zona d'instal·lacions col·lectives. Hi ha aquest fet de repensar i no tenir aparcament i per tant repensar la mobilitat individual, com es poden potenciar sistemes de cotxe compartit, com tindrem l'economia domèstica des d'aquests crèdits col·lectius que s'impulsen amb els esquemes de finançament col·lectiu, però també caixes de resistència que pot donar suport en casos de pèrdua de feina, de cas de malalties, en cas de qualsevol problema que puguin requerir algunes de les unitats, generar com aquests vincles de solidaritat que també donen suport. I no ho he dit abans, però justament ara des de l'Agència de Salut Pública de Barcelona s'està començant un projecte d'anàlisi de l'impacte en salut de l'habitatge cooperatiu perquè molts dels indicadors que s'analitzen, que poden ser realment el suport que pots tindre de la comunitat, l'estabilitat i la seguretat que no et faran fora de casa, el confort que tens a nivell de l'habitatge a nivell climàtic, el fet de com hi ha molts elements que els trobem presents en aquest model i que són part dels valors que poden ser analitzats i es pot demostrar a nivell de política d'habitatge com realment té un efecte positiu en salut. I com aquests projectes també tenen espais per la cura del cos, com espais per a les criatures, etc. I per tant, és com
cada un d'aquests projectes, a partir de les persones que el formen part i de les seves necessitats, igual que els projectes sènior, que també n'hi ha molts en el territori, estaran vinculats a un eix de la cura i de la dependència molt més fort, però com en l'àmbit rural tindran necessitats diferents, és important adonar-se a aquestes comunitats quin tipus de necessitats tenen i com condicionen el projecte i l'arquitectura. I posant només l'exemple de l'eix del menjar, per exemple, que és un dels punts més presents en tots els projectes analitzats també a Europa, des dels projectes de llarg recorregut històric com a Dinamarca, a Suïssa, a Viena, etc. Molts d'aquests projectes la cuina són espais molt presents i en molts dels documentació i recorreguts vistos veiem com l'eix del menjar, a més, aquí també com nosaltres ho entenem molt de dir, no s'imposa una manera de viure determinada, sinó que s'obre la possibilitat de compartir en diferents escales. I aquí hi ha l'exemple que posem en tallers, que per exemple en l'eix del menjar pots compartir la compra, com un tema d'organitzar-te amb cooperatives de consum, un tema ja com més fàcil d'una persona gran que li pots també com ajudar amb les compres, etc. Es pot fer el cuinat col·lectivament, pots arribar a menjar col·lectivament, com en grans menjadors que hi ha molts projectes danesos, però també pots optar per emportar-te el tàper pel dia següent, i per tant és que també són facilitats que et poses per la vida quotidiana, però tampoc sense marcar, organitzes un perfil també com des de la borda, de no imposar una manera de viure en aquest principi, projectes com molt oberts i transversals i a cada una de les necessitats. Però el que és interessant és com hi ha moltes dades d'igualtat de gènere, on en aquests projectes danesos el fet de realment tenir una cuina col·lectiva, una repercussió de tasques molt per les persones que formen part del projecte, el que s'aconsegueix és una igualtat de gènere del 50-50, quan moltes vegades, si mirem dades també estadístiques de la cuina en habitatges individuals, aquí a Barcelona com a exemple, a vegades està del 20 al 30% respecte al 70%. Per tant, com aquest tipus d'espais venen vinculats a estadístiques de major equitat, per exemple, en temes de gènere. Fer com un salt ja en el cas de la Borda, aquesta construcció col·lectiva com un barri cooperatiu que s'emmarca a Sants. No sé quina hora... Perdó, ara m'he despistat, porto un miat al peix. És que ve en Joan molt preocupat. 10 minuts. Bé, crec que aquestes dades, aquests gràfics, a vegades és el cas de la Borda en alguns d'ells, però és molt general d'aquest tipus de projectes. Són projectes que tenen una durada, sens dubte, llarga, que passen per diferents fases i també diferents moments col·lectius i d'assumir riscos i d'empoderament i d'aprenentatge constant. En el cas de la Borda és un projecte que comença el 2012, quan un grup de persones vinculades a Can Batlló s'adonen que s'està treballant en l'àmbit de cultura, d'espai públic, horts, activitat econòmica, tallers, però realment el 2012 és just després en plena crisi i l'habitatge és un problema al barri de Sants. Aquest grup de persones, que comença això de 2012 amb 10-15 persones, comença una primera fase com d'aproximació, que és bàsicament el fet de definir uns valors, conèixer projectes com el cas de Calcases, visitar-lo, establir diàleg, mirar models de Dinamarca, Uruguai, anar com una mica reformulant, sens dubte també conèixer tota la trajectòria molt anterior de Sostre Cívic, el model com en el marc de Catalunya, i començar a fer els contactes amb l'Ajuntament, les administracions i les entitats de crèdit per veure si era viable. El 2014, un cop estan plantejades aquestes branques, es fa com una presentació pública del projecte on ja es conforma el primer grup impulsor d'una 50ena de persones, i és en aquest moment on també hi ha una mica el que seria la part de dalt. És a dir, aquí hi ha les diferents fites més legals i econòmiques del projecte, que també són aquelles més importants per la part més de la promoció pròpiament, però va com marcada a l'inici del projecte d'arquitectura, per això també entenia que era important com fer èmfasi. En aquest sentit, el projecte d'arquitectura s'ha desenvolupat de manera paral·lela el que és el procés de definició de la resta de les àrees del projecte, i tot aquest procés també un procés d'empoderament, on a través de la Comissió d'Arquitectura i diferents tallers es va treballant des de l'imaginari, la definició del model de convivència i per tant la definició dels espais comunitaris, una reflexió també personal dels espais que s'habiten i de quina és la necessitat de cada una de les persones sòcies de l'espai que necessitaran a la Borda.
estratègies generals de projecte, estratègies també del pressupost, de materialitat, de fases de pressupost, i també he vingut a fases d'obra, possibilitats d'autoconstrucció o no, i totes les fases que podem imaginar al llarg del procés d'arquitectura de qualsevol projecte, si els que siguem arquitectes, doncs també com un traspàs en tallers. I el que també és molt important és entendre com aquesta organització potser més informal del primer moment, amb poquetes persones, i a la mesura que va creixent va requerint també tota una autoorganització com sectoritzada com àrees, però també com tot un acompanyament tècnic. I és important, perdona perquè està en anglès, que vaig haver de preparar per una exposició i no l'he traduït, però realment és interessant també entendre com en aquest punt que a vegades deia quin paper tenim els arquitectes i com es vinculava amb les altres disciplines i la pròpia estructura de les persones usuàries, entendre en aquest cas com tenim una assemblea general, tenim diferents comissions de treball com són la del model de convivència, comunicació, jurídica, economia, administració, secretaria, arquitectura i un espai de coordinació general, i tots els equips tècnics de cada una de les disciplines són equips tècnics que tenen un enllaç directe amb la comissió d'arquitectura, per exemple en el nostre cas, que està formada per entre 5-7 persones no tècniques que fan tot un procés també d'anar-se formant a partir de totes les reunions i tots els pas d'informació molt elevat, i que també són les que van definint quins són aquests temes importants de traspassar i ser decidits per tota l'Assemblea General en els tallers mensuals, trimestrals, quan és oportú. És important també veure com aquest tipus de models, la part més de model de convivència o la part de comunicació, potser són els que no són tan presents en l'habitatge col·lectiu convencional, per aquest també punt potencial d'un model nou que s'ha d'explicar i per el fet de tenir els usuaris que defineixen quin és el model de vida. Llavors, fent el pas una mica amb l'arquitectura, aquí hi ha com els punts principals del que diem que és una mica el model en sessió d'ús. Per tant, aquest punt d'autopromoció, de participació dels usuaris en tot moment, que és una mica el gran potencial d'aquests projectes, la propietat col·lectiva i, per tant, la no divisió horitzontal i una infraestructura oberta a les persones que poden anar caminant en el temps, la vida comunitària i el repensar el programa de l'habitatge, la sostenibilitat, entesa també en l'objectiu també de lligat a l'últim punt, és volem fer habitatge assequible i per tant com un habitatge sostenible també té un impacte en les quotes, per exemple, de consums i per tant com també va molt lligat i en el tema del confort i hem d'aconseguir un habitatge molt saludable i per tant, i en aquest punt d'assequible, a part del control del pressupost, també com una enginyeria també i creativitat a l'hora de pensar fases de construcció, a l'hora de pensar sistemes constructius. La simplicitat constructiva també permet molta apropiació per part dels usuaris, com aquí com un desplegament de totes estratègies per poder-ho dur a terme. I llavors bé, aquí només dir doncs això, com cada projecte neix d'un coneixement, pot fer diferents entrevistes, en el cas de la Borda com de la Balma, per conèixer aquests usuaris, que permeten tenir informació molt clara de quins són els perfils i veiem com en el cas per exemple de la Borda, en el cas de Barcelona, teníem un 40% que estaven sobrehipotecades, és a dir, no hipotecades però pagant més estaven pagant més del 48% en habitatge, per tant com aquesta mitja del 30% recomanable d'habitatge estava com passant, per tant i com això anava vinculat a també un problema per pagar realment els serveis energètics i per tant casos de pobresa energètica i aquests projectes també fan adonar-te un mateix de com estàs vivint, de ser conscient que 14 o 17 graus a casa no és confort, sobretot per nens i gent gran, i com que tot això ens sembla important perquè també totes aquestes persones que venen a viure en són molt més conscients, ho traspassen, ho expliquen i hi ha com un punt també d'agafar consciència sobre la importància de tot això. Aquest punt de com l'habitatge el minimitzem o el repensem per obtenir una bossa d'espai comunitari a partir de diferents tallers que també es repeteixen en el cas de la Balma on es defineixen aquests programes i tot i que els tallers eren diferents i les persones també, els espais resultants, tant en el cas de la Borda com en el cas de la Balma, són molt semblants i crec que també perquè es basen en eixos com molt de la vida quotidiana, com és el fet de la cuina, és l'eix del menjar, espais de treball també presenten les noves dinàmiques, espais de treball o biblioteca tant per nens com gent o cotreball, és a dir, com noves dinàmiques que tenim canvis socials, espais polivalents on per exercicis del cos, gimnàstica, joc de nens, trobades, etc. La bugaderia com
com un cas paradigmàtic que mig Europa té les rentadores compartides, però aquí és com algo culturalment estrany. Espais de convidats també entesos perquè són espais infrautilitzats quotidianament i per tant el fet de posar-los en comú et permet tenir unes peces per poder acollir també persones que vulguin conèixer sobre el projecte, persones que puguin requerir en algun moment de suport a partir de desnonaments o el que sigui. Espai de salut i cures, per la cura del cos, això també són projectes intergeneracionals i poden tenir gent gran que també requerirà amb el temps. I llavors de fer aparcaments de bicicletes, perquè en els dos casos s'ha aconseguit no construir aparcament. Diferents patis i passeres i terrasses com espais per lleure i per trobada exteriors i emmagatzematges també que permeten compartir eines, compartir carretons de la compra, qualsevol cosa. I més o menys això, per exemple, en el cas de la Borda, que ho teníem comptabilitzat, feia que potser tenim uns 28 habitatges i per aquest tema de reduir uns 10 metres quadrats de cadascú et permetia tenir uns 300 metres quadrats conjunts. I bé, crec que passaré molt més ràpid i aquí tenim cada un d'aquests espais té també diferents escenaris de gestió i permet l'ús de rentadores industrials, per exemple, i per tant com un estalvi de temps, d'electricitat, d'aigua i com una mica tota aquesta infraestructura té com una finalitat que es multiplica. Doncs aquest tema de repensar al llarg de la vida diferents necessitats i com proposar tipologies canviants, una mica l'assemblea de la Borda. I passaré molt ràpid les dues estratègies ambientals, que és com d'on neixen els dos projectes. Bàsicament, en el cas de la Borda, tenim un edifici entre mitgeres, d'una orientació molt bona, pràcticament sud total, on podem construir planta baixa més 6 i una façana nord on podem construir planta baixa més 4. L'objectiu és generar un espai central que permeti la ventilació creuada de totes les peces i aquest espai central poder-lo cobrir per minimitzar l'envolvent i per poder generar com un espai que remet també a les antigues corrales per poder potenciar aquesta vida comunitària que es du. Per tant, té com un objectiu ambiental i un objectiu comunitari. La planta baixa, que és el que tenim aquí, és on es concentra unes circulacions públiques, els diferents espais comunitaris, i per tant aquesta transició de lo públic a lo col·lectiu, que seria les zones de pas i espais comunitaris, fins a arribar a l'espai privatiu. Que nosaltres diem que és com un tipus d'urbanitzar en alçada i realment com desdibuixar la individualitat, sinó que és com entrar com a cases, entrar per la porta i tens com tot un recorregut cap a les zones més individuals. El funcionament climàtic i aquest punt, com també passarà a la Balma, de diferents sistemes per poder tenir una facilitat de les tipologies amb diferents peces que poden connectar-se als diferents habitatges i et poden generar diferents tipologies d'habitatge. I aquí també aquestes discussions que tenim constantment és fins on arriba la infraestructura general i quines opcions poden escollir les persones usuàries i què es podran apropiar, personalitzar un cop a l'entrada. I són debats que estem també repetint en la Balma i hi ha una mica aquestes conclusions de fer com una primera elecció d'opcions que pot ser l'accés al bany, pot ser la cuina, materials, les diferents tipologies que necessites i un cop s'entrega l'habitatge poder desenvolupar temes de divisòries, tancaments, colors, moltes més coses. Aquí vaig molt ràpid amb diferents mecanismes de participació i aquí una mica aquesta tipologia bàsica de la Borda, que és la tipologia petita, seria uns 40 metres quadrats, totalment oberta, on la zona de dia i de nit o de pati o carrer està totalment desdibuixada, són totalment dejerarquitzats i aquestes peces intermitges són les que s'obren a un costat o a l'altre, generant tipologies més grans o tipologies serien la S, la M o la L que comentem i això pot canviar amb el temps i per tant al final és com una matriu d'habitacions que no acabes de saber ben bé on comença una on comença l'altra, inclús hi ha una tipologia que és de 4 adults que cohabiten on es connecten totes les portes i permet tenir una tipologia més tipus clúster dintre de la comunitat gran. I el cas aquí tinc de les imatges finals de la Borda, no sé si algú de vegades ha pogut fer alguna visita. La idea també és poder obrir-ho i que es pugui conèixer. Aquest és una mica aquest espai central, aquest atri cobert. Les diferents passeres de circulació també com a espais de trobada. Aquesta planta baixa, que era la zona també més desfavorable per al confort de l'habitatge, les zones comunitàries i espai polivalent. I aquests habitatges també que comentàvem, com molt senzills constructivament, com totalment neutres, com a l'espera d'aquests dies tota la gent està fent autoconstrucció i personalització. Ara això és ahir o avui, ple de tot de caixes i trastos i coses que estan entre
aquests dies del trasllat. I bueno, ja com per acabar també en el cas de l'Alma, crec que moltes d'aquestes idees que comentàvem avui o ara es traspassen i crec que comparteixen molts d'aquests punts. I la Balma també té com una posició, això són justament la promoció de boigues que comentaves, aquí hi ha 2 promocions més i la Balma doncs tanca. I és bonic perquè hi ha com tot un eix equipat de diferents tipus d'habitatge per gent gran, una llar d'infants, un futur institut, un CAP, i per tant enteníem com l'habitatge també passa a ser part d'aquest eix equipat i tota la façana que hi dona, tot aquest front, doncs és on col·loquem gran part de les circulacions i dels espais comunitaris, com també entendre que és la part més pública i com una part d'equipament que algun dia també podria estar com en gran part d'ell, la planta baixa, planta primera, planta segona, són espais molt públics que podrien formar part. Llavors, en el cas de la Borda tenim aquesta gran orientació sud, aquí tenim una orientació est-oest, on bàsicament el que es fa és entendre com aquestes circulacions, que també és aquest fet d'urbanitzar amb alçada i articulen els diferents espais comunitaris, et fan també de protecció una mica del que serien com les inclemències de l'entorn i climàtiques. A la planta primera, segona i tercera fan la protecció també una mica d'intimitat i de soroll i de coixí cap al que seria la part més del carrer i és la façana més favorable, amb l'objectiu que poguessin ser tancades en una segona fase. I a la quarta i la cinquena es col·loquen a la zona sud-oest, amb l'oest, que és bastant també fort a Barcelona, per tant fan com una protecció a l'impacte solar més bèstia de gran part dels mesos de l'any. I aquest fet fa que justament en l'extrem, en aquest cap, és on col·loquem aquesta intersecció de les circulacions i de tots els espais comunitaris. També s'han desenvolupat tots els diferents tallers, tota aquesta definició col·lectiva del projecte i l'encaix de l'habitatge i les diferents tipologies. I això estem en fase ja com just la setmana que ve entrarem, ja hauria d'estar aquesta l'executiva. I la tipologia té com aquest punt que m'ha fet pensar també de la Casa Bloc. En aquest cas, les peces grises són aquestes habitacions que es podrien connectar cap a un costat o cap a l'altre, per tant tenim que la tipologia mitjana, que és la matriu, té acompanyada per l'espai que seria més l'espai de dia, obert cap a aquestes circulacions que passen a ser espais apropiables i tindrien un dormitori o 2 dormitoris, inclús 3 si agafes les 2 grises. I això també és un element que pot anar canviant amb el temps. I també el que volem és realment que aquí puguis tancar una habitació i per tant la zona de dia pugui ser passant, pugui realment ser apropiable de moltes maneres, intentant com formular tipologies que permeten reinterpretar la normativa, que no et permet posar la sala davant de l'espai comú o que no podries... Totes aquestes limitacions, de quina manera les aconseguim com exaltar. I una mica aquesta imatge de les passeres sud, aquest cap, intentar com obrir-lo i fins aquí. Perdona que m'he extès moltíssim. No, penso que no. No, que passin aquí. Passeu cap allà. Quan jugàvem a les cadires. I de nosaltres aprofito per passar. Moltes gràcies, Cristina. Ja després de vist el projecte superguai, ara, bueno, té la manera, com deia, crec que passem a la trinxera. El Quim i la Maria són membres del col·lectiu de joves arquitectes i estudiants d'arquitectura, formen part d'aquest, no sé si dir-li col·lectiu, Reacció Ressò. Sí. Vinculat a l'Escola d'Arquitectura del Vallès. El col·lectiu està format per una petita part de l'equip que participa en l'edició del concurs del Solar de Caldón. I allà es va fer el prototip de l'edifici Ressò, que ara mateix després es va traslladar a l'àrea de Samús. Llavors, des de Reacció Ressò, s'impulsa el projecte de recerca-acció amb el mateix nom, centrat en la recerca i experimentació real en models alternatius d'habitabilitat, convivència i governança per impulsar processos de regeneració urbana, social i energètica a partir de models col·laboratius en aquest barri de Sant Mos. Anem a veure què és aquesta frase tan llarga i sense comes.
Bueno, doncs una miqueta... Bueno, jo parlo molt alt, Una miqueta intentarem abordar l'objecte d'aquesta xerrada i les preguntes que s'han fet inicialment a través de la nostra experiència amb aquest projecte que acaba de dir l'Àngel, que d'alguna manera incorpora una mirada una miqueta més enllà de l'habitatge, no? Fins ara hem parlat d'habitatge, aquí, a part d'habitatge, treballem temes centrats en processos integradors i participatius de reflexió, disseny i construcció col·lectiva més a escala de barri. Aleshores, ja has explicat una miqueta el títol del projecte, d'alguna manera et dic que és un projecte que vincula sempre la recerca acadèmica amb l'acció directa sobre el territori. I, bueno, d'alguna manera, jo començaré explicant el context, la visió que hi ha darrere d'aquest projecte i els instruments que estem intentant desenvolupar precisament per fer que l'arquitectura sigui una eina que s'acosti a poder fer aquesta transformació social, i després el Quim explicarà la línia estratègica principal del projecte, que centra en la rehabilitació energètica, i el cas pilot més paradigmàtic que estem executant, que té a veure amb la intervenció en llars vulnerables. Aleshores, una miqueta el context d'emergència habitacional i del greu increment dels casos de pobresa energètica, que ara estan entre l'11 i el 18%, segons la manera com es mesuri, el qual, Déu-n'hi-do, que d'alguna manera el que fan és posar en evidència la insostenibilitat del model de desenvolupament actual, a nivell global, no només l'habitatge, sinó el model de desenvolupament basat en un consum sense límits del territori i sobretot basat excessivament en la dependència de combustibles fòssils. Aleshores, la visió que tenim una mica al respecte és que el model de desenvolupament territorial és clau i juga un paper fonamental per abordar aquests reptes. Per tant, el que entenem és que cal fer tota una revisió crítica sobre els models de desenvolupament territorial i començar a incorporar altres concepcions més integradores i més enfocades des de la perspectiva de la sostenibilitat i l'equilibri social i econòmic. En aquest sentit, els paradigmes dels quals preguntar serien una mica centrats en l'urbanisme participatiu i l'urbanisme ecològic. El primer de tot intenta lluitar una mica contra el metabolisme lineal de les ciutats, l'intenta aproximar al metabolisme circular de la natura i bàsicament es tracta de canviar una miqueta el xip i de començar a pensar i a parametritzar processos i totes les situacions socials i econòmiques i mediambientals associades al procés d'urbanització. A part, aquest canvi de xip és una mica passada, fins abans parlàvem de forma i ara caldria una mica fer més èmfasi en tema de processos i de mecanismes de gestió. Per tant, podríem parlar de metabolisme urbà, de prioritzar la fisiologia de les ciutats davant de la seva morfologia i per altra començar a parlar d'altres maneres de governança del territori. Aleshores, la nostra visió al respecte es centra en pensar en la rehabilitació com l'eina clau per transformar tota aquesta situació. Si volem tenir habitatge assequible i de qualitat, hem de començar a rehabilitar el parc existent, ja no només per reduir les emissions del qual n'és responsable, sinó també per millorar la qualitat de vida i el confort de les persones que hi viuen. Aleshores, davant de la pregunta de quin paper ha de jugar l'arquitecte, nosaltres no ho acabem de tenir clar i de moment nosaltres estem assumint moltes tasques que potser no ens pertocarien i d'alguna manera ens adonem que no estem prou formats per això. Llavors potser sí que el model té més a veure en formar equips més interdisciplinars o més vinculats amb altres disciplines, però de moment la nostra línia d'acció es centra en la recerca. Som investigadors, ens agrada més que investigadors, observadors, però no en un despatx, sinó amb els dos peus al territori, en contacte directe amb la realitat. Per altra banda, fem activitats de dinamització, acompanyem i dinamitzem processos col·lectius, aquí sí que de fet ens trobem com una mica coixos, perquè ningú ens ha ensenyat a fer això, però són necessaris si volem desenvolupar aquests models dels quals parlem i de moment no tenim els recursos que tenim.
Després hi ha una altra part més vinculada a la formació i a la conscienciació, intentant acostar a la ciutadania una mica les eines perquè siguin molt més autònoms, no?, a l'hora de repensar i de buscar la manera de fer un bon ús dels seus recursos. I aquí sí que, parlar que no és un procés que s'acaba amb la fase de construcció, i en aquest sentit l'arquitecte sí que té com una responsabilitat més gran en la fase d'ús i en la fase de gestió, i que d'alguna manera sí que hauria d'acompanyar i fer entendre a la gent com utilitzar bé els edificis i els espais on vivim. I finalment fem acció directa o promovem o intentem impulsar accions directes que vinculen estudiants i ciutadania, i a part nosaltres mateixos també ens impliquem en aquests processos d'acció directa. Aleshores, ara presentarem com dues eines que són com pilars del projecte i que a més entenem que són bastant importants en aquesta idea d'entendre l'arquitectura com a eina transformadora. Un és el campus acadèmic experimental, quan parlem d'això parlem d'extendre els límits de la universitat més enllà de l'aula, per tant vol dir portar l'escola directament al territori, i entenem que això és superpotent. De fet, els precedents de l'Escola del Vallès són aquests projectes i molts altres. Aquesta línia ha estat liderada per dos professors, el Coc Claret i el Dani Calatayud, i són una mica els que estan aquí canviant la manera d'entendre la formació en arquitectura, que al final és el primer pas. Si volem que l'arquitectura sigui transformadora hem de començar a regenerar una miqueta també a nivell acadèmic. Aleshores, quines coses positives detectem en aquesta idea? Primer, el que permet és un aprenentatge en contacte directe amb la realitat, i aquí està com el gran canvi. Aprendre arquitectura des de les aules és una miqueta difícil, i el fet de portar la gent allà en el territori de cop xoquen amb la realitat, que sovint és bastant més dura del que et pots imaginar quan estàs allà tancat. Aquest és el primer canvi de xip. Després també permet incorporar nous models d'aprenentatge com el Learning by Doing, i prioritzant el que és l'acció directa i la comprovació constant amb la realitat. I per altra banda el que genera és una implicació i una conscienciació del que fan els alumnes allà, que també és com molt espectacular, i permet fer, al final, fan arquitectura per i amb les persones, no com els objectes desconnectats que es projecten des de la universitat. Aleshores, l'altra eina que és com un pilar fonamental del projecte i també estem desenvolupant per fer aquest acostament és el que anomenem el Centre d'Energia de Barri, entès com una plataforma per incentivar la cooperació i la interacció dels diferents agents en el territori per produir projectes de millora a escala de barri. En aquest sentit, aglutinar tant la ciutadania com l'administració pública, la universitat i en altres escales de participació també les empreses o el sector econòmic. Aleshores, faig així rapidet una miqueta els objectius del Centre d'Energia de Barri. Passen per fomentar un canvi d'hàbits envers l'ús eficient dels recursos locals, estimular nous models de governança, promoure accions de millora de barri, facilitar rehabilitacions energètiques en l'àmbit domèstic, intentant muntar un operador que integra i promou i fa viable les rehabilitacions energètiques i finalment detectar i reduir aquests casos de pobresa energètica a través de la rehabilitació. Aleshores, la funció principal d'aquesta plataforma, d'aquests centres d'energia de barri, és la creació d'aquest marc de treball i totes les eines necessàries per vehicular aquesta implicació activa de tots els actors. Nosaltres hem determinat com 4 funcions específiques que són claus pel seu desenvolupament, des de l'Observatori del Barri, des d'on es fa una aproximació integrada a la complexitat del barri, amb eines de participació i integració de tots els actors,
permet d'alguna manera identificar les problemàtiques i oportunitats del barri i a part quantificar el cost associat al model urbà en termes econòmics i mediambientals. Per altra banda, hi ha una línia més centrada en la conscienciació i la formació per tal de promoure una nova cultura mediambiental. Després hi ha una altra branca de suport tècnic, legal i econòmic com a punt d'informació i assistència al ciutadà i com a eina de suport a iniciatives de millora d'habitabilitat i confort. I finalment la línia d'acció directa i cooperativa que utilitzem com per fomentar l'empoderament de la ciutadania. Aleshores, entrem ja una mica en el... Com porto? Una estoneta. Sí? Avisa'm els 10 minuts que... Ja portes 10 minuts, em sembla. Jo porto 10 minuts? Una mica ens situem en el context de les Valls de Sant Mus, una urbanització de baixa densitat a les afores de Rubí i, d'alguna manera, ens interessa treballar amb urbanitzacions de baixa densitat perquè són un problema al nostre país que sovint ha estat esquivat i encara és un repte que cal afrontar, sobretot per tota la gestió econòmica, ecològica i social que hi ha darrere d'aquest tipus d'urbanització. Les Valls de Sant Mus és una urbanització amb 1.200 parcel·les que va començar a néixer espontàniament a partir dels anys 60, mitjançant, va començar amb petites construccions de suport als horts, que a poc es van anar convertint en habitatges improvisats de segona residència, sense les característiques constructives ni tèrmiques per evitar-les. I al final dels anys 70 aquest procés d'autoconstrucció ja estava força avançat i consolidat. El 1997 es fa un planejament per intentar regular i ordenar aquesta situació i aquí comença un punt d'inflexió en el barri i l'origen de totes les seves problemàtiques. D'alguna manera tot això es va fer sota els paràmetres urbanístics tradicionals i de fet es va començar a urbanitzar amb els mateixos paràmetres. Van estar des del 2001 fins al 2008 fent aquestes obres d'urbanització que van duplicar els costos inicials previstos en la licitació. Ha suposat una factura increïble assumida per la ciutadania. Estem parlant que per habitatge potser han hagut d'assumir costos de 30.000 euros amb cases que s'havien autoconstruït, gent que no tenia diners i totes les conseqüències que això ha anat arrastrant. Situacions de pobresa energètica. La gent que més o menys tenia diners en va tenir menys, els que més o menys vivien bé van començar a passar a viure malament i els que vivien justos les passen putes per poder pagar totes les quotes d'urbanització, mantenir el seu habitatge en confort i poder menjar cada dia. Aleshores, d'alguna manera, entenem que això és un clar exemple per entendre que cal revertir les dinàmiques d'urbanització en aquest tipus de teixits i que cal pensar solucions alternatives. I, de fet, les urbanitzacions de baixa densitat sempre s'han considerat com l'antítesi a la sostenibilitat urbana, però entenem que això és conseqüència d'entendre-les i treballar-les com si fossin la ciutat compacta tradicional. En canvi, nosaltres detectem, i aquesta és la hipòtesi de partida del nostre projecte, un potencial brutal en aquest tipus d'urbanitzacions en termes d'autosuficiència, tenen superfície suficient tant de territori com de taulats per produir la seva energia, per captar aigua, per cultivar, fer-se el seu menjar. I l'altre potencial potser està una miqueta amagat, però hi ha molt camp a recórrer en termes d'autoorganització comunitària i creació de llaços i xarxes d'ajuda mútua. Aleshores, per tant, el primer pas i el primer que vam fer quan es va dissenyar aquest espai pel barri
era entendre que el que necessitàvem primer era un espai col·lectiu on primer poder-se trobar. O sigui, realment aquí no tenim ni un sol equipament, el transport, el sistema de transport públic és bastant escàs, per tant tothom es mou en cotxe i per tant no donava l'oportunitat a que la gent es trobés en cap espai, no? I per tant el prototip que es va construir en el Solar Decathlon ja es va dissenyar pensant que aniria en aquest espai i que compliria aquestes funcions com de llavor, com d'iniciar un procés que havia d'acabar revertint en una autoorganització del barri per començar a explorar totes les millores possibles. Aquesta és la imatge del prototip. Aquí una miqueta s'explica el funcionament climàtic, que al final es va aconseguir desconnectar completament el prototip de la xarxa, intensificant molt tot el tema de les estratègies passives per poder oferir confort a cost zero, i després els sistemes solars, tant el solar tèrmic com el fotovoltaic, han permès construir aquest prototip completament desconnectat. Aleshores, el prototip és gestionat per un col·lectiu de veïns, que al final això va sortir superràpid, va ser la primera llavor, la gent d'allà es van autoorganitzar, s'han constituït en una associació i actualment autogestionen tant l'espai com les activitats d'oci que s'hi fan. A part, el propi edifici serveix com a plataforma per desenvolupar l'eina del Centre d'Energia de Barri que hem explicat anteriorment. Ara vaig ràpid per arribar a la teva part, Sí, per favor. Vale, vaig ràpid. L'anàlisi, d'alguna manera, identificava com a la problemàtica principal el tema del disconfort dels habitatges i l'elevada factura energètica. Per tant, tots els serveis d'aquest centre de barri s'han redissenyat juntament amb els veïns i l'administració, enfocats directament a aquesta línia estratègica de rehabilitació energètica. Per tant, ara tots els tallers que s'estan fent tenen a veure amb la gestió de l'energia a la llar i altres tècniques de construcció perquè la gent pugui anar aplicant les millores a casa seva. S'ofereix un servei d'assessoria personalitzada també sobre l'energia a l'habitatge i s'estan executant 3 accions pilot de rehabilitació energètica. Què et vaig passar, no? Si entrem una mica més en la línia estratègica de la rehabilitació energètica, primer de tot fem una mirada més d'aquesta caracterització del barri. Ens trobem en un barri, com hem dit, de construcció majoritàriament anterior als anys 70, per tant pre-normativa tèrmica, però sobre això se li suma el fet que és àmpliament autoconstruït. Per tant, això acaba comportant unes condicions d'habitabilitat molt precàries i per tant a uns models d'alta demanda energètica, sobretot dependents de la biomassa i del gasoil. Llavors, en paral·lel, també ens trobem com que són construccions relativament grans per el número d'habitants que hi viuen, però a la vegada, si analitzem la seva edificabilitat, estem molt lluny del que normativament podria arribar a estar construït. Sobretot, la dada seria que el 50% de les parcel·les continuen estant per sota del 50% de la seva edificabilitat possible. Per tant, aquest potencial de sostre es comença a presentar com un motor interessant de transformació i regeneració del barri. Llavors, tenim un parc edificat molt envellit, ineficient, infrautilitzat, amb uns costos de model urbà molt elevats, que normalment acaben sent inassumibles per als propis habitants, i més quan passen aquestes situacions com d'urbanització, que encara porten a situacions més de pobresa energètica, desnonaments i migració del barri. Llavors, Llavors, com es reverteix aquesta situació que s'ha proposat? Llavors, el que s'intenta és utilitzar l'eina de la rehabilitació energètica com a un eix vertebrador de transformació de tota aquesta situació. Per tant, per reduir dràsticament els costos d'ús dels habitatges, per tal de començar a fer el model més assequible a la vegada que es va transformant totes aquestes petites mancances que anava comentant la Maria del propi model urbà. Llavors, com deia, l'eina que nosaltres plantegem per fer-ho
és a través de la rehabilitació energètica. El problema d'aquesta rehabilitació energètica és que té uns costos, el fet de ser habitatges unifamiliars, és que té uns costos associats molt elevats i normalment inassumibles per la majoria de la població, llavors encara menys enllaç la situació de vulnerabilitat. És aquí on entra en joc l'interès o aquest sostre remanent, com de cop es pot convertir en un actiu que pot permetre desencallar la situació econòmica en el moment en què, quan tenim molt de sostre remanent, aquest es pot convertir en un lloc on aplicar, on introduir accessos alternatius a l'habitatge i que per tant, a la vegada que estem revertint aquesta situació de baixa densitat, un model amb cost urbà molt elevat, doncs a mesura que anem introduint, augmentant la densitat d'usuaris, d'habitants i no de cases, a la vegada estem viabilitzant les rehabilitacions energètiques. Llavors, com podem fer o com podem desenvolupar tota aquesta rehabilitació energètica o vinculada amb el cohabitatge? Doncs, com deia la Maria, és amb un agent local que vinculi un ent de gestió local que vinculi el propi ajuntament, impulsat o en col·laboració de la universitat, que serveix com un equip de suport tècnic per apropar l'Ajuntament amb la ciutadania, i la col·laboració amb empreses que poden veure en un espai on provar, amb aquesta vinculació amb la universitat, noves tècniques constructives i que per tant veuen un lloc d'investigació i per tant d'inversió. Llavors aquestes maneres de desenvolupar intentem que tinguin cabuda per tots els perfils que hem pogut anar detectant al barri. Llavors des de les situacions més estàndards, on es pot fer un ajut al pagament d'aquestes rehabilitacions energètiques, o passant amb reduccions de quotes o introduint accions com l'autoconstrucció per abaratir sempre aquesta operació de rehabilitació, i llavors inclús en arribant a els casos més extrems utilitzant el cohabitatge com a finançament d'aquestes rehabilitacions. Ara començarem a explicar el cas, això que deia més paradigmàtic, que és el que estem desenvolupant ara mateix, que és un projecte que neix des del marc acadèmic de la universitat, amb un taller de projectes de la Universitat d'Arquitectura del Vallès. Això comença a treballar en 3 casos pilots que es detecta que són bastant representatius de 3 perfils diferents de l'heterogeneïtat que trobem dins del barri, i que a la vegada aquests casos pilots es volen fer servir per tal de validar i qualificar els costos-benefici, la relació de costos-benefici de cada una de les accions que es fan. Un cop la manera que tenim de treballar amb aquests casos pilot és iniciar una anàlisi tant de la llar com de les persones que hi viuen a través d'un estudi sociometabòlic que el que ens permet és això, veure els consums, la manera en què s'utilitza la llar, els models de vida que tenen aquestes persones i sobretot, el més important, trobar i detectar casos de risc o de vulnerabilitat com el que tenim aquí. Aquest cas és sobre el que estem desenvolupant i treballant més. Ens adonem que el problema que tenim aquí no és un problema de pobresa energètica, que hi és, sinó un problema de pobresa que per tant el que acaba és posant en risc, per culpa del deute adquirit per poder pagar la urbanització, acaba generant una situació de risc, de possible desnonament i haver de marxar per impagament de les quotes. Per tant, tenim un cas d'un projecte, un edifici autoconstruït als anys 60, sense connexió a la xarxa d'aigua corrent, sense clavegueram, amb una demanda energètica estratosfèrica de 180 kWh metre quadrat, amb una climatització únicament per biomassa de la matèria obtinguda en el propi territori, que això sumat a una situació d'atur es tradueixen en una no habitabilitat, amb una pobresa energètica extrema i derivada en malalties dels propis habitants. Llavors, és aquí on iniciem aquest projecte. El projecte té 2 ritmes, un més immediat i més ràpid per intentar
atacar aquesta situació de pobresa energètica que està derivant-se en problemes de salut, per tant, una millora del funcionament climàtic de l'edifici existent i després una estratègia més a llarg plaç que permeti, a través de l'entrada de nous usuaris o de noves persones a través del cohabitatge, poder finançar tota aquesta operació i treure aquest risc de desnonament que patia per al deute adquirit. Llavors, això com deia, el projecte de rehabilitació energètica inicial era un envolviment, aïllar tèrmicament aquesta casa existent i substituir les fusteries per amb unes prestacions més bones, però que a la vegada les finestres de les parts habitables, les 3 habitacions, passaven a ser portes, pensant en aquest projecte futur de cohabitatge on totes les sales, espais, tinguessin autonomia respecte al propi habitatge i per tant generar una desjerarquització dels espais dels propis cohabitants. Llavors, el projecte de cohabitatge seria la construcció d'aquesta nova remunta que permetria l'entrada a viure, en aquest cas, de 2 noves unitats de convivència com a grup impulsor. Inicialment ja es disposa d'aquest grup impulsor que està començant a desenvolupar a través de exposant les seves demandes, les seves necessitats, com explicaven abans, per intentar veure quina és aquesta configuració, però una de les nostres inquietuds o que volíem plasmar és que tot i que tinguéssim uns agents inicials ja disposats amb la intenció d'anar a viure aquí, intentar construir una arquitectura que fos resilient amb el temps i que per tant, quan aquestes unitats de convivència que ara han decidit compartir o cohabitar amb uns graus determinats canviessin per al pas del temps, aquest espai es pogués acabar reconfigurant i adaptant-se sempre a les voluntats de compartir o del que es vol compartir entre els cohabitants. Per tant, es genera aquesta matriu aquesta retícula d'espais equivalents, recolzada per 2 franges d'instal·lacions i envoltada sempre per aquest espai perimetral col·lectiu, que també és on es troba tota l'espai de trobada de tots els cohabitants i que a la vegada també serveix per admetre usos no programats i també com un funcionament climàtic d'un espai coixí. Llavors, aquí és on tindríem una mica la preexistència d'aquesta part de baix i el nou habitatge construït en la remunta i tot articulat a través d'aquests espais comunitaris intermitjos que fan com de connector i de socialitzador entre tots els cohabitants. Això, com dèiem, una altra de les potes que estem treballant del projecte és com viabilitzar encara més totes aquestes rehabilitacions. Llavors és aquí on introduïm tots els conceptes com l'autoconstrucció assistida, que per tant que el propi usuari, a través d'una assessoria o una assistència, pugui ser capaç de construir coses que estiguin bé, per no aquella autoconstrucció dels anys 60 que acabava generant patologies i males construccions, sinó amb la idea d'abaratir costos a la vegada que s'està aconseguint unes bones prestacions. Això també combinat amb la col·laboració amb la universitat, amb assignatures de construcció on els estudiants poden treballar directament amb el territori a través d'aquest learning by doing que es pot arribar a abaratir costos de la pròpia construcció. A la vegada també participant en plans d'ocupació oferts per al propi Ajuntament i també amb això que dèiem de la fidelització d'empreses on veuen un potencial un lloc d'inversió, per tant aquí és on podem també exigir-los una rebaixa en el preu a través de compres col·lectives. I una de les coses que aquest és un projecte que porta molta de llarga durada, que va madurant en el temps, i això que hem vist ara plantejava dos inconvenients bastant importants. Un d'ells era que només entraven a viure 2 unitats de convivència, que un cop s'ha fet en el primer estudi ens n'hem adonat que les quotes d'ús eren raonables, però els costos inicials passaven a ser gairebé
eren altíssims, no?, per tot l'impacte de tota l'operació que Tot i s'havia de els fer. ajuts, no? Tot i aquests ajuts de minimitzar a través d'autoconstrucció, tot i així continuava sent inaccessible pels propis cohabitants. L'altre inconvenient que dèiem és que estem dient que volem aprofitar al màxim aquest territori ineficient, que està molt poc construït, i la proposta que estàvem desenvolupant triplicava els metres quadrats construïts, però encara deixava un 30 i un 40% per construir. Llavors és en aquest moment on hem detectat que l'operació és inviable, per tant hem de passar aquest projecte ha d'evolucionar, ha de créixer una mica encara més per intentar arribar a incorporar entre 4 i 5 noves unitats de convivència, construint al màxim aquest 30-40% de sostre remanent que permet la pròpia normativa del teixit unifamiliar. Això sempre és amb normativa directament del pla, per d'aquesta manera poder reduir les quotes d'accés i fer viable tot el projecte. Ja està, i en aquest punt estem. És work in progress. Sí. Bueno, molt bé.